Gràcies, Diana. Bé, una de les coses que deia sovint el conseller Romeva amb actes com aquest és que un dels motius del govern obert és que hi ha molt més coneixement a fora que a dins del govern i que aquest coneixement que hi ha fora l'hem d'aprofitar al màxim. Bé, avui tindrem l'ocasió d'aprofitar-lo amb tot el màxim amb aquest debat i per conduir una mica el debat pujarà a l'escenari el Jordi Rovira, que és el periodista també responsable de la coordinació d'aquest llibre i de les entrevistes, a qui li agraïm molt la feina feta i l'excel·lent producte que n'ha sortit. Moltes gràcies. Bé, l'idea és fer un debat àgil, l'idea és fer un debat amè i fer el contrari del que passa en els debats electorals, per entendre'ns. El que ja he comentat en els participants del debat, agafaré algunes idees que surten al llibre, que han dit ells, i a partir d'aquí llançarem com petites idees en les quals podem reflexionar. Per començar, comencem des del començament i mirar d'on venim. En Raül Romeva, a la seva entrevista, diu «La transició va imposar un silenci i un oblit». I la Carme Pelló ens recorda que durant dècades, segles, han acostumat a la ciutadania el fet que certa informació només la té el govern. A mi m'agradaria comentar aquest tema, és dir, venim d'una lluita, és a dir, fer la llei fins a quin punt, amb aquest canvi cultural que deia en Raül en paraules que en llegia la Diana, fins a quin punt ha sigut la lluita contra una tendència històrica de dècades i segles i fins a quin punt això ha fet més difícil arribar on estem. Veia la Simona anar dient que sí, per tant, et passo la paraula. Bueno, jo, primer de tot, volia dir que jo aprofito que sóc una persona que sempre dic el que penso i doncs si faig un compliment sabeu que és perquè ho penso i que jo realment crec que Catalunya marca una diferència i com ho veig jo això és perquè a Catalunya em fan cas i en altre lloc no em fan cas. I vull dir que realment aquesta idea de contribució i d'intercanvi de persones a fora que estem fent activisme i d'institucions a Catalunya succeeix de veritat per gent com la gent que està treballant amb el govern obert i també per gent com el Raül, que jo, sisplau, digue-li, que realment ha marcat una diferència amb una cosa molt senzilla, de no plantejar aquesta diferència de som l'Estat, som el govern i vosaltres esteu a baix pululant, sinó que realment quan es fan reunions de treball pot haver dissens o consens, però hi ha la idea de treballar i crec que no és res més complicat que això. És la qüestió de que nosaltres com a ciutadania, nosaltres, vosaltres, tenim una experiència de per què ens serveix la transparència. De fet, volem més transparència i més participació perquè volem deixar de participar i volem poder tenir canals per controlar les nostres institucions sense que sigui una complicació, com és ara, i justament es tracta de que les institucions posin a funcionar, posin en marxa aquests canals, i crec que a Catalunya s'està fent. No és perfecta, però jo puc dir que tota la feina per obrir aquest tipus de canals que estic aportant a la Generalitat està succeint. I doncs jo crec que això es veu, que aquesta idea d'aprofitar des de les institucions tot el coneixement que hi ha fora, perquè és molt més que el que hi ha dintre, jo crec que és una molt, molt bona manera de dir-ho. Des dels ponents de la llei, Gemma, notàveu aquest pes d'una tendència històrica que era precisament això que deia, no? Els governs estan a dalt, els ciutadans a baix. Éreu conscients d'això o era més que una consciència el que hi havia? Bona tarda a tothom. També un record pel conseller Romeva, que ha sabut donar impuls a aquesta llei des del lideratge de govern. Jo crec que el pes que teníem era la corrupció, la veritat, amb tota la franquesa i aprofitant que aquí hi ha persones que s'han compromès en la denúncia de la corrupció. La transparència és la mirada en positiu d'un canvi necessari, imprescindible. I en tots els països, a Catalunya no ens hem tampoc sostret d'aquest context, l'impuls del legislador ha estat els lamentables episodis de corrupció, que no sempre són majoritaris, però sí que criden molt l'atenció a la ciutadania i que han posat en risc aquest vincle de credibilitat
entre el sistema democràtic i la ciutadania que vota i que participa quan li permeten, no? Per tant, en aquell moment es va donar un consens polític, jo crec que per dues raons. Una, perquè hi havia aquesta necessitat expressada per la ciutadania de donar resposta a un fenomen amb unes eines que canviessin les maneres de fer, que obrissin el govern, que permetessin el dret a la informació a través de l'accés a la informació, amb unes garanties d'una administració més flexible en el seu funcionament, menys burocràtica, amb compartir informació entre administracions públiques, amb aquest canvi de paradigma que permet també amb l'exigència ètica en els càrrecs directius, també amb un règim sancionador doncs, que fa efectiva la norma, perquè si no doncs, les lleis les tenim de vegades per fer-nos sentir millors però no les acabem de complir. Aquest era el pes i l'altre era el pes també, més que el pes al motor, de ser capaços de fer alguna cosa junts, i això ho vull posar en valor. No? Jo crec que el paradigma del bon govern, que no deixa de ser l'expressió final del perquè de la transparència, ens permet treballar plegats, inclús espais polítics divergents en projectes polítics. I això és un motiu d'esperança, i és un motiu també de credibilitat en la democràcia i en el pluralisme polític. No és gens fàcil, i aquí hi ha moltíssima gent que sou els que esteu trepitjant terreny i esteu portant a terme les polítiques de transparència al país, per tant en sabeu molt. Estem ara en la fase aquesta embrionària de travessar les portes resistents, però jo estic convençuda que l'horitzó, que no és un horitzó llunyà, ja l'estem trepitjant en el camí que fem, és un horitzó que pot permetre un canvi important en termes democràtics per les nostres futures generacions, no? Els nostres fills i filles i per nosaltres mateixos. Yolanda. Perdó. Hola, bona tarda. Jo sí que penso que hi ha una, no sé si és el pes de la història o de la tradició, però sí una tendència a l'administració pública, i ho dic des de l'experiència, no des d'haver analitzat ni estudiat des d'un punt de vista acadèmic el funcionament de l'administració pública, però sí des de l'experiència d'activistes que hem intentat interactuar amb aquesta administració pública o fins i tot professionalment portant temes de pressupostos participatius, per exemple, i treballar amb diferents capes, diferents nivells d'aquesta administració pública, i no estic parlant exclusivament de la Generalitat, sinó d'ajuntaments, del propi Estat, de la Unió Europea, encara més complexa, i et trobes amb aquesta actitud de la ciutadania, una certa desconfiança, no? No sabrà entendre aquestes dades. Ells que saben, no? No? Ells que saben. Nosaltres tenim el coneixement sobre com tractar aquestes dades. Nosaltres, jo he estat participant en moviments contra els deutes il·legítims i en temes econòmics i de justícia econòmica, clar, les dades que demanem són sensibles perquè són pressupostos al màxim detall, és deute, és contractació pública, són temes econòmics, no? I hi ha una desconfiança cap a la ciutadania perquè jo crec que és més aviat cap a la malinterpretació d'aquelles dades, com que venim d'aquest context de corrupció i cap a una mala utilització d'aquesta informació que estem demanant. Nosaltres ens hem trobat de demanar informació un cop la llei ja estava en marxa i que ens preguntin per què necessiteu aquestes dades, per què necessiteu aquesta documentació, pues perquè tinc dret a tenir-la. No? Aleshores, aquesta desconfiança, no tant des dels àmbits polítics, sinó sobretot des dels àmbits més tècnics i administratius, existeix. I per tant, la llei és un pas importantíssim, és un pas necessari, però aquest procés de canvi de cultura política a la interna de l'administració és un procés de poc a poc que cal anar a fer i que cal anar fent junts. No? La ciutadania t'hi va per una banda, demostrant que hi ha aquest coneixement a fora, que el fet de reclamar o demanar accés a una informació no és per una mala intenció, no? Perquè normalment es veu així, no? Però que és necessari fer aquest canvi de cultura política. En Carles Ramió deia una cosa a la entrevista que donava bastants titulars, entrevistats que donen titulars, en Carles em va donar uns quants de curiosos, deia: fins ara l'administració operava com una societat secreta.
tu que ets expert en administració i saps d'on venim, això suposa un canvi cultural i allò que dèiem, no? I aquests ara què volen, no? Sí, primer parlaré del passat i hem de fer autocrítica. Hem tardat molt a tenir una llei de transparència. És una vergonya que hagin tardat tant a tenir una llei de transparència. De fet, quan Espanya va aprovar la seva llei un any abans que nosaltres, doncs era el darrer país d'Europa junt amb Xipre, Malta i Ciutat del Vaticà. Quan països feien 40, 50, 200 anys que tenia llei de transparència, amb la qual no és cap que sigui cap novetat. Cert que el problema de la transició, la cultura política, en el cas de Catalunya podem buscar excuses. L'excusa és que tenim una societat civil molt robusta, però amb poc coneixement de les institucions públiques, perquè fa poc temps que en tenim, amb la qual no apretava molt amb aquesta dimensió, una cultura administrativa molt feble i una cultura política que hem tingut fins fa poc temps, és totalment estàndard i a l'espanyola molt reflectària el que és el tema de la transparència. Cert, les administracions públiques operen en aquest país encara ara com a societats secretes. Home, amb la llei de transparència hem avançat una miqueta. Penseu que els de gestió pública sempre diguem que l'administració pública té una crisi de legitimitat. Llavors, tradicionalment dèiem els polítics i els funcionaris. La legitimitat social l'aconseguirem prestant serveis públics de qualitat i de forma eficient. Això fa temps que prestem serveis públics de qualitat i de forma eficient, però en canvi no estem legitimats socialment, perquè aquí hi havia una equivocació. La legitimació social s'aconsegueix prestant bons serveis de forma eficient i de manera transparent, que és la forma d'aconseguir complicitat amb la societat. I això era un dels ingredients més importants que ens fallava, amb la qual ara diguem que, i a més en aquests moments on la societat està enormement crispada, està enormement espantada, és molt permeable a les opcions demagògiques. I una bona forma de combatre les opcions demagògiques és mitjançant una transparència radical de les institucions públiques. Les opcions demagògiques s'alimenten per dos motors o dos fonts d'energia. La primera és perquè prometen el que mai podran complir, que és tornar la pasta de dents a dins el tub. La crisi del capitalisme amb la globalització, ells prometen proteccionisme, acabar amb aquesta dinàmica, això és impossible, però és una promesa que hi ha gent que es creu. I el segon element, el segon motor que tenen, és la manca de transparència de les institucions, que fa que hi hagi la sospita que les institucions públiques estan capturades per uns elites extractives, per una classe política determinada, fixeu-vos en el terme casta, que fa que la gent desconfia en les institucions. Quan l'única manera que tens per frenar opcions de caràcter populista és siguent radicalment transparent. Sempre tenint en compte que la transparència és un valor controvertit, no tot ha de ser transparent. O sigui, les empreses no tenen per què ser transparents en una part, perquè si no tothom sabria la fórmula de Coca-Cola. Les famílies no tenen que ser transparents totes elles, perquè imagineu que tots els pares sapiguem tot dels fills i els fills ho sapiguen tot dels pares. La família quedaria totalment destruïda. L'administració pública també ha de tenir alguns espais, els fons reservats, els serveis secrets, però la resta ha de ser radicalment transparent per aconseguir aquesta legitimitat. Parlant d'aquesta legitimitat, volia fer referència a una cosa que diu en Carlos Guadian, que diu, curiosament, diu: Espanya ha passat una cosa al revés de molts altres països, que és com més transparent al començament, com més transparència s'ha donat, menys confiança en els polítics. Per què? Perquè han saltat, gràcies a la transferència, casos de corrupció, que és el que es referia la Gemma fa una estona. Aquest anatar, i a més, quan surt, resulta que et genera al revés del que busques, és un pas que passa al començament fins que haguem de fer una mica neteja a nivell de corrupció, o és inevitable? Bé, com ha dit el Carles, hi ha països que tenen moltíssima tradició, no? en el tema de la transparència, sobretot els anglosaxons. Ells tenen les Freedom of Information des de fa moltíssims anys, ho tenen tot molt protocolitzat a l'hora de poder accedir sobretot a la informació que tenen les administracions sobre els propis ciutadans, i nosaltres som, bueno, uns nouvinguts en tot aquest àmbit. El que ha passat, i si agafem les dades del marc mundial i comencem a mirar, doncs, l'índex de transparència amb l'índex de confiança en els polítics, doncs Espanya passa totalment al contrari que d'altres països. Alemanya, França, a mesura que ha anat creixent l'índex de transparència, pujava l'índex de confiança en els polítics. A Espanya, doncs, durant uns quants anys, la veritat és que ha succeït totalment al contrari. A mesura que anava creixent l'índex de transparència, la confiança en els polítics anava baixant. Segurament, i la
possible causa que podem posar sobre la taula, evidentment, és que van començar a sortir casos de corrupció un darrere de l'altre, i era la contínua primera plana dels diaris i dels mitjans de comunicació. Jo, quan vam fer la conversa, jo li comentava que espero i crec que de mica en mica això s'anirà reconduint i que la nostra societat, evidentment, s'acabarà tenint confiança en les administracions, en les institucions, en els polítics, gràcies a que tinguem una transparència que sigui forta i que realment ens pugui donar confiança en aquella gestió de govern que s'està fent, gràcies a que puguem tenir eines de fiscalització i de control de que la gestió s'està fent de manera adequada als nostres objectius, és a dir, al benestar general, ja que la societat hi pugui guanyar dia a dia. Begoña, Carme, que us tenim allà. Carme, moltes gràcies per la invitació. A mi m'agradaria introduir el concepte de complexitat, perquè sovint posem les coses com blanc i negre i massa dicotòmiques, transparència, obscurantisme i legitimitat i eficiència, no? I me centraré, per exemple, en el concepte de participació, que és el que més vaig parlar amb el capítol que està en el llibre. Moltes vegades la por a la participació és perquè efectivament venim d'un ambient paternalista en el que creiem que el poble, la gent, no sap el que és més convenient i, per tant, s'ha de fer un paternalisme, això sí, èticament justificat, no? I per tant tot per al poble però sense el poble. Després passem a un populisme absolutament gruller de tot per al poble perquè el poble així ho demana i caem en un totalitarisme populista. Potser val la pena recordar que la legitimitat efectivament sempre ve de les bases i sempre ve d'aquesta participació de la ciutadania, però aquesta ciutadania per poder participar efectivament ha de tenir dret a la informació, però també el deure de gestionar la complexitat en entorns molt accelerats on no compartim supòsits bàsics. Per tant, per mi, el concepte d'eficiència de la participació, una vegada la legitimitat, no la qüestionem, la legitimitat de les bases del demos, l'eficiència de la participació raurà en quin seguiment fem desacords una vegada hem tingut èxit amb els processos participatius. Perquè el nivell de confiança se guanya a poc a poc i se veurà amb els índexs de participació. Però després la credibilitat d'aquesta participació es veurà amb el seguiment dels acords que van sortir d'aquest tipus de processos. I aquí és un cercle hermenèutic que cada vegada és de més complexitat i també d'assumir que no estem parlant de santedat. Sempre dic que sants estan tots morts. Estem parlant de gestionar riscos. I per tant, d'assumir que hi haurà vegades en què l'encertarem, hi haurà vegades en què hi haurà contradiccions, dels quals s'haurà de donar raons, i a vegades hi haurà errors. El que sempre s'ha d'aconseguir és ser transparent també amb això, en demanar disculpes, en fer transferència de coneixement de bones pràctiques, i una bona pràctica també és erradicar les dolentes. No? Begoña, tu en l'entrevista, referint a això de la complexitat i de la manca de blanc i negre, sinó que tot és molt més complexa, dius també, refereixes un autor coreà, del qual no recordo el nom ara, que dius que ell descriu, hem demanat a la transparència que ho solucioni tot, no? I que això evidentment és un error perquè ni la transparència ho solucioni tot ni és negatiu per si. Sí, l'autor és el Byung-Chul Han, en la Societat de la Transparència. No me'n recordava. Han, H-A-N, en la Societat de la Transparència diu que quan tu poses llums a tot, el Carles també se referia a això, tenim una societat pornogràfica. I per mi és molt important també recordar que el concepte d'intimitat és cabdal per a la identitat. És cabdal, no? I estem en un moment d'eximitat en comptes d'intimitat. Per tant, tornant a la idea, què és d'interès públic i què és de confidencialitat de dades requereix un procés de reflexió. No està tan clar en el moment dels tuits en el que de seguida un té les ganes i pensar que això és d'interès del públic. I el tema de l'interès del públic té que veure sempre amb qüestions de principis, drets i llibertats bàsiques, té que veure amb procediments, en oportunitats, el cost social, en alarmismes i després, evidentment, té que veure amb les conseqüències que això genera. I en aquest moment jo diria que en l'època dels tuits i tot això, l'autocontenció és una gran virtut. Carme?
No, m'ha encantat la intervenció de la Begoña. Bé, jo voldria començar a dir que surten tres paraules en tot el llibre que també sortiran en aquest debat, que ja han sortit, vaja, en aquesta estona de debat, que són la transparència. Tots ens hem referit a algun aspecte de la transparència que significa enfocada a la ciutadania, que seria la segona paraula, i per mi podria ser igual o no a confiança, en funció de com es tracti aquesta transparència i en funció de com la ciutadania agafi aquesta llei de transparència i totes les mesures que hi ha a la seva disposició. I la confiança en temps d'internet és, ho sabem per altres temes, posats en l'àmbit, per exemple, de la informació i del periodisme, la confiança és molt difícil de tenir i és molt fàcil que se te'n vagi de les mans, és molt fàcil perdre la confiança, ho sabem per les fake news o les notícies falses, ho sabem per moltes altres experiències malaurades que venen a través d'internet i d'aquests canals de ràpids i d'aquesta acceleració i d'aquesta no reflexió del moment en què estem vivint. No? I jo voldria afegir aquí, agafant la paraula complexitat que també ha mencionat la Begoña, que tenim una llei de transparència que ens dota tota la ciutadania d'un potencial enorme que no teníem fa 5 anys, que arriba tard, que arriba molt tard aquesta llei, perquè jo també quan ho deies ja el 2012 i el 13 estava dient en congressos i en jornades com pot ser que no tinguem una llei de transparència, però que alhora hi ha complexitat, perquè des del punt de vista de la ciutadania, estic parlant sempre, i des del punt de vista, ho veiem els periodistes, no? Quan intentem accedir a informació pública, és complexa tal com està plantejat ara. No? Jo crec que una de les coses que vull deixar aquí com a autocrítica, malgrat que hi hagi grups activistes molt ferms, com heu comentat ja, que és igual si aquesta llei està redactada en termes que no l'entén tothom, és igual si intento fer una petició d'informació i m'atrabanco aquí i em torna a dir no i ara canvia el sistema, és igual tots aquests, perquè al final la gent que hi vol doncs, arriba. Però s'hauria de facilitar, no? I aquí ja començo a posar. Jo he de dir que com a periodista sempre he mirat quan he volgut fer una petició d'informació a la llei espanyola i a les administracions que pertoca, i els grans problemes que tinc i la gran incomunicació que tinc per aconseguir aquella informació pública, i he de deixar sobre la taula que això no passa aquí a Catalunya, que sempre he tingut molta proximitat amb els responsables que formen part de tot el sistema de la llei de transparència i que m'ha estat molt fàcil com a periodista poder dir, expressar, ei, no arribo aquí, això no funciona i que ràpidament això canviï i que l'accés és molt més senzill i que s'accedeix millor. Però tot i així, m'agradaria, ja, si hi ha l'oportunitat de comentar. Sí, n'hi haurà. Gemma? Sí, no, jo arrel del que s'està comentant, em penso que El canvi radical que planteja el paradigma de la transparència és, de fet, un canvi en el concepte i en l'exercici del poder. I aquest és un antic repte de, diguem, quan es va fomentar el sistema democràtic, per això se li diu regeneració democràtica. De fet, quan es va conceptualitzar el sistema democràtic actual amb l'estat modern, es va partir de la necessitat de superar un poder nepòtic, tirànic, de l'antic règim i construir aquesta separació de poders. Però hem de constatar que la nostra democràcia, en la que estem, està basada en un poder maquiavèlic. És a dir, la tècnica de Maquiavel és la tècnica que ha acompanyat en general l'acció política i diria també el concepte d'autoritas administrativa, d'autoritas en un sentit pejoratiu, aquella llunyania del ciutadà, la gran burocràcia que fa impossible allò tan senzill. Per tant, el canvi de poder és el repte real, en lo micro i en lo macro. I el debat antic que hi havia entre Maquiavel i Aristòtil, no? Allò d'Aristòtil, treballem per les virtuts de la cosa pública, de la república, de la ciutat, del fet polític, en Maquiavel ho va convertir en si, treballem per fer veure que som virtuosos, però siguem tot el dolent possible perquè així triomfarem. No?
Aquest encara, jo crec que aquest binomi encara persisteix. Encara persisteix en lo micro i en lo macro. Si ens posem a mirar els directius, les tècniques directives de determinats models de gestió, encara ens trobem en aquesta confiança massa extensa en la dinàmica maquiavèlica, i ho dic en un terme empíric, no en un terme d'adjectiu. Ara, tenim altres referents, i jo crec que aquests referents, mira, des de l'últim llibre de la Marina Garcés, passant pel Ferrater Mora, i anant una mica més enllà, doncs l'Anna Arendt, o per exemple el mateix Aristòtil, no? O Marc Aureli. Si volem aprofundir en el que representa la nostra tasca, més enllà d'aquests paràmetres burocràtics de com fer possible l'accés o no, al final són persones que decideixen. Hi ha el factor persona. El factor persona que t'ha de dir si et lliura o no lliura una petició de dret d'accés que s'ha formulat, o busca aquell subterfugi per fer impossible allò tan senzill que és lliurar un document. La persona que converteix un sistema d'administració electrònica en un laberint impossible de recórrer, quan està constituït per fer-ho més fàcil. És aquí la perversió que encara persisteix. Per tant, jo crec que hi ha molta feina a fer, és molt interessant aquests debats i jo crec que tots estem convençuts que hem d'escoltar-nos molt, treballar, fer molta autocrítica dels nostres propis sistemes, perquè són tots millorables, però estem transformant el concepte de poder i estem apropant, en aquesta regeneració democràtica, estem apropant dintre del que és, sense els maximalismes del que pot donar de si la condició humana, perquè som el que som, que allò col·lectiu permeti una millora del que està estandarditzat com a procediment en la nostra regulació col·lectiva, no? Que fi a cap l'administració ha de respondre a aquestes expectatives. Sí, el que passa, Gemma, referint-nos a Maquiavel, els partits polítics, tu deies en la teva entrevista, l'assignatura pendent és que els partits apostin d'una manera molt més determinada per la transparència dins dels seus webs. Si no m'equivoco, la referència era per un estudi d'un informe del síndic de Greuge que venia a dir que els partits mateixos no eren prou transparents. Llavors, per tant, fins a quin punt, jo us pregunto a tots, els ciutadans poden creure amb la llei quan veuen que els partits, que són qui l'han d'executar i qui l'han d'encapçalar, no ho fan d'ells mateixos? I fins a quin punt fan veure i no s'ho creuen? La pregunta més difícil, perquè normalment quan respons a aquesta pregunta et poden passar factures. Jo penso que els partits estan en un procés de reflexió interna, tots en general. Que la demanda sobre la transparència dels partits l'ha de fer la ciutadania, segur. Que la demanda de debats més transparents dintre dels propis partits, en la presa de decisions, en les designacions de càrrecs, totes aquestes qüestions estan venint. Jo crec que cadascú fa els seus esforços. Ara, les webs, que la publicitat activa dels partits polítics, doncs no és sols a casa nostra que estan malament. Em sembla que hi ha estudis europeus que diuen que són les webs més complicades a l'hora d'obtenir les dades doncs que s'han de publicar. Jo crec que és una pràctica amb l'exemple, però hi ha institucions, i no n'esmentaré a cap, que es poden dedicar al tema de la transparència i tampoc són les més transparents. És a dir, que de fet tots hem d'automirar-nos constantment a veure si les expectatives que estem generant nosaltres som capaços d'assumir-les, no? I parlo també en nom propi de l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana. Yolanda? Jo penso que també amb aquest canvi de cultura política i de paradigma que no sé si estem vivint o volem viure, aquesta diferenciació entre partit polític, els partits polítics i l'administració pública, la ciutadania la pot viure cada cop més en funció que el paradigma funcioni a l'administració pública, independentment de que els partits polítics avancin a un altre ritme. M'explico, si tu estàs a qualsevol ciutat i fan pressupostos participatius i aquest exercici de pressupostos participatius en el qual et criden a participar està acompanyat d'una voluntat de transparència, de que puguis accedir a la informació per poder, perquè com deia la Begoña, no? el binomi participació-informació és indissoluble i per tant sense aquest esforç, ja no de la ciutadania per accedir a les dades, sinó de l'administració per oferir aquesta informació, acompanya una porta oberta a la participació,
Si aquesta experiència és positiva, la teva confiança en l'administració pública i en la transparència i en aquests processos de participació millorarà. Si tu formes part d'una plataforma ciutadana que demana dades a través dels portals de transparència a la Generalitat o a qualsevol altra administració i l'experiència és positiva perquè hi ha una persona darrere, que jo això estic molt d'acord, que ha fet aquest canvi de paradigma i que, per tant, no buscarà el subterfugi per no contestar-te, sinó que buscarà la manera de donar-te accés a aquelles dades d'una forma que siguin comprensibles o si no, doncs la resposta serà espera que hem d'aclarir alguna cosa, però clar, nosaltres hem rebut respostes de la petició no és prou concreta, tanquem la petició. Home, clar, si l'experiència és aquesta, desconfies en l'administració pública i trasllades aquella desconfiança que tens en els partits polítics a l'administració pública. Però crec que si l'experiència es separa, diguem, no? I en aquest sentit, abans deies que en realitat estem parlant de poder, no? I això també s'ha de poder entendre des de l'administració pública, des dels estaments tècnics, des dels estaments directius, potser no polítics, de l'administració pública. La participació és un joc de poder de resultat zero. Si tu dones més poder a la ciutadania, li estàs traient poder de decisió a algú, sigui un representant polític, sigui una capa tècnica, no? I aquí és on hi ha aquestes pors. Aquest canvi s'ha de poder fer perquè aquesta experiència de la participació i aquesta experiència de l'accés a la informació tingui un resultat positiu. Sense això, per molta llei que tinguem, per moltes facilitats teòriques o jurídiques que posem sobre la taula, aquesta desconfiança no se superarà. Simona? Sí, jo volia agafar aquest tema de les perversions i de la dicotomia al voltant de la transparència, perquè passa una cosa, que no sé si us recordeu, però en el 15M tots estàvem demanant això. Ara sembla que la transparència ve del cel. No, la transparència, estàvem tots demanant transparència i participació només al 2011, no fa gaire. I la idea era corregir la transparència serveix per corregir una asimetria, un desequilibri de poders, no? I aquesta societat secreta que té els diners, la força i el poder i la gent que volem saber què passa ahí dintre i la transparència ens serveix per apropar-nos. I què passa des de la banda que podem criticar? És que la narrativa, el sistema, el que ha fet és també pervertir aquesta narrativa, per la qual cosa la transparència que volíem per apropar-nos a vegades s'utilitza per continuar a repetir aquesta mateixa, o sigui, la transparència que es demana a la societat civil, a vegades des de l'administració hi ha més pressió perquè hi hagi transparència per les persones, de les persones que no de les administracions. I això ho trobem sovint. Mentre que nosaltres el que estem defensant és una transparència radical de les institucions i una privacitat per les persones per reequilibrar aquest desequilibri. Nosaltres tenim sempre una, per exemple, un exemple molt pràctic en el tema del registre de lobbies a nivell la llei espanyola i la llei catalana no hi ha punt de comparació, o sigui, la llei espanyola no és una llei, és una broma. Després hi ha la llei catalana, que és una bona llei, però en els dos, per exemple, jo trobo que aquesta idea de registre de lobby, que és una idea que a tots ens semblava, quan la demanàvem, una molt bona idea, però ara el que ha passat és que realment la gent, els moviments, la gent que per desnonaments o coses, la gent que treballa al carrer i que vol reunir-se amb una institució té la mateixa, ha de fer la mateixa, té el mateix requeriment que
el senyor de Siemens que el paguen i que és un lobista. I en aquest sentit no hem canviat, no? Hem només reproduït aquesta distància, però l'hem pujat d'un nivell. I doncs hi ha moltes d'aquestes coses, no? La diferència és que quan tu parles aquí al govern obert, que jo no puc parlar amb ells perquè em negava a registrar-me al registre del lobby, doncs mandava els mails al Grau, perquè el Jordi és estricte, si tu no estàs al registre del lobby no parlo amb tu. Durant 3 anys no hem pogut parlar jo i el Jordi. Després jo m'he fet el registre, bueno, hem arribat a un consens perquè m'han promès que canviarien aquesta cosa de registre. Doncs ara sóc a registre i el Jordi podem comunicar-nos més o menys normalment. Però la diferència és que aquí s'ha vist que hi ha un problema, mentre que a nivell de l'Estat espanyol, i no només de l'Estat espanyol, en altres llocs, es nega aquesta situació i es fa com es retorna l'argument i es diu bon, la ciutadania que vol sostreure's els deures que després se'ns exigeix. I crec que hem de fixar-nos com a societat civil de tot aquest petit matisos en què se'n retorna en contra el que demagògicament el que estem intentant aconseguir per canviar aquesta asimetria. Simona, quan vam fer l'entrevista hi ha una cosa que em sembla que no surt però que em va quedar molt. Ara que deies que la llei espanyola és una broma, resumies un mica la teva experiència amb els 4 grans partits espanyols i no, si la pots resumir, i al final arribava a la conclusió que no s'ho creuen. És a dir, uns perquè no s'ho creuen per sistema, els altres perquè fan veure que s'ho creuen. Ho dic perquè fins a quin punt, evidentment, si els partits actuen com em vas explicar, la llei és una conseqüència de tot això? Si voleu que parli de partits, bueno, doncs bé, jo crec que els partits, l'estructura de partits és la propera cosa que hem de fer tots junts, perquè els partits no el poden fer. Les estructures de partits és el que hem de canviar. Perquè ni tan sol volguent l'estructura de partit com estan pensat com democràcia participativa són estructura clientelars. I doncs no poden ser d'una altra manera perquè se li demana de tenir molts associats, etc. O sigui, estructuralment estan mal pensats. I forçosament, jo estic treballant, he treballat molts temes de corrupció i pots dar moltes voltes, però sempre tornes al mateix lloc, que la corrupció sorgeix des dels partits. Els partits són els motors de la corrupció perquè han de col·locar tota aquesta xarxa clientelar, l'han de col·locar, és normal, l'han fet guanyar les eleccions, els han de col·locar. Jo ho entenc, és un compromís que tenen i l'han de col·locar, però el paguem entre tots. Ara, darrerament, estic fent una feina sobre les fake news, i les fake news, l'origen de les fake news són els partits polítics també, no? O sigui, realment és molt, doncs en tema de transparència, i una de les coses que estem fent sobre el tema de fake news és justament intentar veure quants diners estàs, aquest és una primícia, és primera notícia, si sou els primers perquè estem investigant, però per exemple saber, sí, no passa res, no m'imagino, no, que així no serà molt confidencial el que diré, però per exemple per saber quants diners inverteixen els partits polítics, de fet hem fet justament els 4 principals de l'Estat, quants diners es gasten en fake news, bàsicament, hem de poder analitzar els pressupostos de comunicació que han utilitzat en les campanyes de comunicació que fan. I doncs ells no el donen, posen a la seva web, com estem dient, comunicació tants milions, xau. Li demanes una mica més de detall, no te'l dona. Vas al Tribunal de Compte, el Tribunal de Compte et dona la mateixa informació i doncs hi demanes més detall i et diuen que no te'l poden dar per protecció de dades. Un cop més utilitzen el que nosaltres, la protecció de dades, la lluita que hem fet per el nou reglament de protecció de dades, és una lluita justament perquè deixessin d'observar-nos i d'utilitzar les nostres dades, i resulta que continuen utilitzant les nostres dades, però ara els partits polítics poden dir ui, pobre de mi, no, és un secret, a la meva comunicació no te la puc dir. Bueno, estem treballant, donarem solució sobre això, però els partits polítics són un desastre, si aquesta era la pregunta. Carles, ara parlàvem, em sembla que era Iolanda, que parlava que si no ens podrà algú l'has de treure d'algun lloc. Creus que l'administració és conscient de que està cedint poder i això és la resistència, o la discussió hauria de parlar en temes d'eficiència? I quan dic eficiència també vull dir econòmica, pensem que és en Carlos, que deia que hi ha proves de que la transparència acaba beneficiant econòmicament a l'administració.
És normal que l'administració pública estigui passant una etapa, diguem, d'una certa resistència perquè ha de canviar la cultura. I l'administració pública ha de tenir en compte que és una institució que està enormement capturada. Capturada per clienteles polítiques, capturada pels sindicats i capturada per els propis funcionaris i empleats públics amb lògiques corporatives. I a més, tots som molt poc permeables al canvi a l'administració pública. Per tant, és normal que hi hagi i faci falta aquest període de transició. A mi, perquè s'han acumulat molts temes, aviam, aquí tenim un problema de que aquesta societat del filòsof coreà-alemany pornogràfica, de la cultura selfie-cèntrica, on tothom és voyeurista i exhibicionista alhora, on tenim informació absolutament de tot, però que és informació poc transcendental, però en canvi la important no la tenim. I la important està totalment manipulada per via per les xarxes socials. I amb els politòlegs nord-americans estan molt preocupats perquè mai havien notat que hi hagués tanta segregació entre els demòcrates i els republicans. No es parlen entre ells. Quan no es parlen entre ells vol dir que no existeix la democràcia ni existeix la política, perquè la política és una arena comú on les diferents opinions fan intercanvis, consensos i negociacions. No es parlen perquè cadascú s'alimenta d'unes xarxes socials on van reforçant les seves bombolles respectives. Bueno, això a Catalunya també passa a la nostra manera. Això és enormement perillós, per tant, estem en un set aparentment transparent que ho sabem tot, però totalment manipulada per un conjunt de poders que són els poders de les empreses tecnològiques de la infoeconomia. Però això què implica? Això implica que l'administració pública, que efectivament ha d'abandonar aquest model de Maquiavel, que deia la Gemma Calvet, i que també els partits polítics, mira, els partits polítics i democràcia, és un imperatiu de la Constitució, que els partits han de funcionar de forma democràtica, partit polític i democràcia és un oxímoron. Ha sigut així sempre des de que va néixer el primer partit polític i hem estat els politòlegs, és una gran contradicció, per tant, partits polítics i transparència és un altre oxímoron, és impossible de lligar. Però clar, ara estem parlant de que hem de canviar l'administració i hem de canviar els partits polítics quan resulta que ja tornem a fer tard, perquè el poder que abans tenia l'Estat i l'administració pública ja no el té, sinó que el poder està en l'economia, el poder està en la infoeconomia, el poder està fora de l'Estat, fora de l'administració pública, fora dels partits polítics, perquè el gran canvi tecnològic, el que ha implicat, és un canvi també de tipus dels intermediaris. L'administració pública és un intermediari entre els ciutadans i la defensa del bé comú i l'interès general. Els partits polítics és un intermediari que volen aconseguir el poder, però la gran funció que fan com a intermediaris és que seleccionen elits. És a dir, entre els seus afiliats i militants seleccionen unes elits que són les que ens governaran. Doncs bé, ara ni això fan els partits polítics, perquè qui va triar el Donald Trump? Qui va triar el Macron? Qui va triar algun que està més a prop? No el va triar el partit polític, sinó que els líders, aprofitant les xarxes, fan un bypass al partit polític i interlocuten directament amb la ciutadania, amb la qual aquí tenim una crisi de poder. Òbviament, els partits polítics seran menys transparents que mai perquè estan en crisi. Perquè estan en crisi de supervivència. L'administració pública li costarà molt ser transparent perquè està dirigida, òbviament, pels polítics que se senten molt en crisi i no tenen poder. I és clar, i si parlem de la participació ciutadana, llavors, això de la participació ciutadana és una cosa que em veia molt maca. Però si els ciutadans, que ho saben tot, però resulta que no saben res perquè estan perfectament manipulats, així és com poden opinar. De fet, jo als estudiants en broma els dic no, el que ha d'haver-hi és molta menys participació ciutadana a partir d'ara, perquè els ciutadans només diuen que tonteries i borrades. Aviam, haig de matitzar-ho això. La participació ciutadana ha arribat aquí per quedar-se. I és una nova forma, evidentment, que els ciutadans estem empoderats, tenim més informació, hem de codecidir junt amb els activistes polítics, etc. Òbviament que inclús hem de cogestionar els serveis, això ha vingut aquí per quedar-se. Però a nivell micro, tot està inventat, els grecs ja ho havien inventat. Els grecs tenien un truco, que els ciutadans eren el 10% i el 90% eren esclaus. És un truco que nosaltres també podem aprofitar perquè el 90% seran robots i el 10% serem els ciutadans i podrem participar confortablement. Val. Però després els grecs sempre deien, això funciona si som 5.000. Si som més de 5.000 ja no funciona. Va haver un article molt interessant en El País del Josep Maria Colomer que parlava del Brexit o del referèndum a Colòmbia, i fixeu que cada cop que es convoca un referèndum, que és una forma de democràcia directa, de participació directa, sempre surt l'inesperat i el que no hauria de sortir d'una manera sensata. I ell argumenta que això està molt estudiat des dels grecs, amb societats complexes, molt diferents, molt heterogènies entre elles,
aquestes lògiques de participació ciutadana tipus referèndum, que són dicotòmiques, per tant són molt reduccionistes, la gent no acaba d'extreure aquella intel·ligència col·lectiva. Per què? Perquè la gent no contesta la pregunta, la gent contesta per altres elements. Si un referèndum el convoca el Rajoy, tu votaràs contra el Rajoy encara que te proposi una cosa que sigui molt sensata i molt interessant. Amb la cosa diu, això no funciona mai la democràcia directa, a gran escala. Com funciona és a petita escala. Per tant, aquí el que hem de fer és prioritzar la participació ciutadana a nivell de ciutats, de barris, de pobles, que són la forma on tenim grups que són molt heterogenis, on la informació més o menys circula d'una forma més directa i més neutra, i llavors sí que són capaços d'enfrontar-se als problemes complexos. En canvi, ara, de fet, tal com està amb aquesta transparència pornogràfica, que realment no és transparent, els ciutadans cada cop estan menys capacitats per prendre decisions de tipus complex, i això és una paradoxa. La Carme m'ha donat la paraula, però abans, Carme, referent a això que ha dit en Carlos, a la seva entrevista, dius, en els últims anys, per allò de rebaixar la participació, no? En els últims anys, més que una evolució en la participació ciutadana, el que hi ha hagut és una involució. És a dir, que pot semblar que és més participació i el que ens dius és no, ni està bé menys. Sí, correcte. Pel que deia en Carles? És a dir, l'efecte de cada cop voler demanar més participació a la ciutadania, el que ha provocat ha sigut realment que la ciutadania pugui participar menys o tingui menys poder de decisió respecte de tot allò que s'està prenent. S'estan oferint moltes opcions, però en la majoria d'ocasions realment no s'acaba de recollir i de fer efectiu tot allò que s'està demanant en els processos de participació. Moltes vegades es convoquen reunions, es convoquen workshops, es convoquen moltíssimes coses que al cap i a la fi acaben sent només un aparador per poder justificar precisament aquells processos de transparència. Però no només en el món real, per dir-ho d'alguna manera. Tal com deia el Carles, el tema de la tecnologia, el tema d'internet, doncs totes aquestes bombolles que s'estan generant al voltant de la societat, doncs fa que realment moltes vegades estiguem visquent en el nostre propi barri digital i no ens enterem del que està succeint al barri del costat. Per tant, aquesta desinformació realment pot provocar que sigui molt fàcil la manipulació en processos de participació de decisió, sobretot si ens referim a lo que és l'àmbit digital. Nosaltres, jo fa uns anys vam participar en unes experiències de poder demanar doncs, reformes de cara a l'administració pública, i una de les que va guanyar, és a dir, la que va guanyar directament deia d'eliminar l'estatus del funcionari, o sigui, perquè veieu una mica i s'havien posat d'acord un grup d'usuaris per poder votar i afavorir aquella decisió. L'Obama, quan va arribar a la Casa Blanca, doncs van afavorir també un procés també per demanar a la ciutadania doncs, opcions per poder dur a terme dintre de la seva administració. La primera que va guanyar va ser la legalització de la marihuana. Ara s'està fent efectiva en molts estats dels Estats Units tot el tema del consum de la marihuana, però en aquell moment realment va ser molt disruptiu perquè un grup d'usuaris es posava d'acord a l'hora de fer efectiu doncs, que una opció sigués majoritària per sobre de les altres. Això s'anomena astroturfing i és una mica aquesta manipulació que tenim al nostre voltant. I depenent de l'entorn en el que nosaltres estiguem treballant i afavorint aquests processos de participació, s'ha de tenir molt de compte amb aquest tipus de manipulacions perquè realment poden doncs, pervertir completament l'objectiu amb el qual aquell procés s'ha posat en marxa. Vale, vull la paraula demanar a la Carme i la Simona. Bé, han sortit tantes coses que jo ara ja estava aquí anotant mentre us escoltava tot i em surt una paraula tota l'estona aquí en les meves notes que és acceleració. A veure, i lligant també a què deia el Carlos i com hem arribat a aquest moment de bogeria participativa a través de les xarxes socials, no? Fa 25 anys no teníem internet, fa 25 anys no teníem ni idea de tot el que això seria l'acceleració tecnològica que estem vivint, ni teníem xarxes socials, ni participàvem d'una altra manera i ens relacionàvem amb les institucions segurament més lentament, segurament de manera més opaca o de manera menys transparent que ara. No? La primera etapa d'internet la passarem ràpidament, els primers 15 anys, però en el moment que entren les xarxes socials
ens entra aquí una cosa que ja comencem tots a accelerar-nos, perquè intuïtivament, sense que ningú ens expliqui què comporta el funcionament d'aquestes xarxes socials o aquesta tecnologia a les nostres vides, anem assumint-la. Però l'assumim del tot fa 8 o 10 anys, quan comencem a tenir els primers smartphones, i comencem ja de manera que ningú ens explica absolutament res, però no els grans ni els petits, i entra per a casa nostra i ens invadeix la vida, tot aquest fenomen del temps real, del connectat, de l'haver de dir, de l'addicció a no poder deixar mirar el que t'han dit per WhatsApp, no? I tot això que explico així molt ràpidament deriva en la conseqüència que ha explicat el Carlos, no? De que aquesta participació imbècil, burra i sense sentit que hi ha a les xarxes socials, però deriva també en el que una mica s'ha expressat ja, no? De que els partits polítics compren les fake news i paguen perquè existeixin aquestes fake news, i de com estem nosaltres com a ciutadans assumint tota aquesta acceleració i la participació. I alhora, entre les reflexions que s'han comentat aquí, no, s'ha esmentat el canvi de cultura de l'administració, el que costa internament fer aquest esforç de la transparència, i el que ens costa, d'altra banda, també a la ciutadania, agafar aquestes eines i poder fer un ús d'aquesta transparència. Jo crec que estem en una fase, encara no sabria dir si beta o u, de tota aquesta transparència, que ens queda molt camí, que hem de fer el gran esforç, ja s'ha mencionat aquí per part de tots. Jo demanaria, també un fet lligat amb el que ha dit la Simona de la identificació exagerada per part de la ciutadania, jo demanaria que no calgués identificar el ciutadà quan s'ha de fer una petició d'informació, demanaria això, que calgués ser d'una manera, com passa ja en altres països, un correu electrònic, i després ja hi ha maneres de verificar si ets un robot o ets una persona o si tens interès d'aconseguir, perquè tota la part identificativa d'aquest ciutadà és innecessària, perquè el ciutadà té dret a demanar aquesta informació, no? I crec que això volia deixar sobre la taula, de que de sobte surten termes com astrosurfing i fake news i molts altres conceptes que en realitat ningú ens ha donat aquesta base, i sobretot els adults, ja no dic els joves, però els adults, ningú ens ha donat aquesta base per entendre què ens està passant amb aquesta addicció, aquesta acceleració, aquesta participació, que realment no té molt de sentit i que no tenim temps ni a aturar-nos ni a reflexionar com actuem com a ciutadans, ja no ni com ens relacionem amb les administracions. Ara toca a Simona, jo vull referir-me només a això que has dit. Hi ha un estudi fet als Estats Units molt recent que diu que els que es creuen més i comparteixen més les fake news són la gent gran. Amb la qual cosa pot semblar que perquè si és més madur tens més, i no té per què ser això. Simona, respecte al que deia, a part del que vulguis dir, respecte al que deia la Carme, tu en una entrevista fa referència també al cas extrem d'un periodista eslovac, el que van assassinar per donar les seves dades amb una petició d'informació. Ho dic per allò de la necessitat o no de donar les dades de particulars per depèn de quins temes. Aquesta és una altra primícia, ho farem a la tardor, però acabarem amb aquesta història. Però bueno, sobre participació, jo crec que els habitants de Catalunya tenim una sort tremenda, perquè coneixem probablement el procés participatiu més important, més recent i més important que l'1 d'octubre. I doncs som capaços de distingir el que és un procés participatiu, ciutadà participatiu real, que és el que hem viscut a l'1 d'octubre, i els processos participatius que ens proposen des de les institucions amb bona fe o sense bona fe, que són una altra cosa i que no és el que estàvem demanant el 15M i abans quan parlàvem de moltes vegades no són, a vegades sí i a vegades no. Però jo crec que aquesta participació que es proposa no és que és la ciutadania, que és que la participació que s'està proposant encara no ha arribat a un nivell de la participació que volem per moltes coses que ara aquí no tinc temps de veure, però que no tenen res a veure, per exemple, amb el fet de ser directa o no directa. Hem vist, per exemple, que l'1 d'octubre no és horitzontal. L'1 d'octubre va ser una organització per lideratge distribuïts. En cada lloc on estàvem hi havia un lideratge que era un lideratge
que s'ha generat automàticament per la confiança del grup que estava gestionant i amb l'ajuda dels altres. I aquest lideratge es modulava i era diferent un lideratge en un lloc que en un altre lloc. Aquest és la participació a la que volem arribar. Tota la resta és una confusió que jo crec sovint fan les institucions perquè no han entès el que estaven demanant i nosaltres tampoc hem tingut temps perquè treballem 12 hores al dia, no tenim gaire temps com societat de pensar gaire, de poder explicar què és el que s'està fent. El que s'està proposant és una mala interpretació de la participació confonent la llibertat d'expressió, que està molt bé, però que no té res a veure amb la participació, amb la participació. La llibertat d'expressió és cadascú digui el que vulgui sobre un tema. Sí, m'agrada o no m'agrada. Això és llibertat d'expressió, molt bé. Però amb això no es construeix res. És com una estadística. La participació és són estructures de canals d'interpel·lació en la qual hi ha elements de corresponsabilitat entre la societat civil i les institucions, de responsabilitat de la societat civil i de responsabilitat al mateix nivell de les institucions. I això no el veiem sovint. I per això que no parlaria del que no funciona de la participació en el sentit del que estem veient, perquè el que estem veient no és participació. Gemma? Sí, jo tornant al concepte de poder que deia en Carles, que ja no, pràcticament no en tenim, m'agradaria no negar la major, però discrepo profundament d'aquesta aproximació. Justament, si mirem el recorregut d'un dia qualsevol d'un ciutadà o ciutadana o d'un treballador o treballadora públic, podem identificar, en el segon cas, tots els actes que cada dia pot fer aquesta persona d'exercici de poder. Per exemple, si li correspon redactar uns plecs de condicions d'una contractació pública, per exemple. Si ha de decidir si es fa per lots o si es fa aglutinada. Si ha de decidir quin és el traçat, per exemple, d'una carretera. Si ha de decidir, per exemple, doncs, si es fa o no es fa una consulta en un determinat moment polític per escoltar la ciutadania. Tot això són decisions. I això no té res a veure amb els mercats financers i en què els estats estiguin endeutats i que els mercats financers no paguin tributs. Això existeix, però aquest és un altre tema. No vol dir que no ens condicioni, perquè efectivament hi ha un ecosistema i hi ha un microsistema. Però en el nostre microsistema, que és on vivim nosaltres, on paguem impostos i on se'ns paguen els sous, en aquest tenim molt poder. I els estats tenen molt poder i les administracions en tenen molta, però amb persones, en diferents nivells. I jo crec que ser conscients de que aquest repte de la transparència ens confronta a la nostra capacitat d'incidir sobre els processos, sobre la cosa comuna del dia a dia de la res pública, té una gran potencialitat. I hem de recórrer segurament debats i terrenys incòmodes, però també molt innovadors. Hi ha una gran capacitat i una gran oportunitat de regenerar, i ho estem veient amb iniciatives que s'estan portant a terme en molts indrets, de regenerar plantejaments que han estat assentats amb aquell això no es pot fer d'una altra manera, no? O això em correspon fer-ho a mi, no he de donar explicacions. Tots aquests lemes de l'anclatge de l'antic model de gestió. I pel que fa al tema del dret d'accés, que em sembla molt important, perquè clar, també té una altra potencialitat, tot aquest debat dona lloc inclús a poder anar al Col·legi d'Advocats i dir, escolteu, teniu molt negoci futur perquè cal fer molta feina jurídica amb la transparència, podem anar al sector dels economistes i començar a explicar-los, sabeu la capacitat que teniu per generar auditories de transparència innovadores, focalitzades a cada organització, és a dir, hi ha molta capacitat d'innovació i de creativitat, cosa que és molt estimulant. Però pel dret d'accés també. El periodisme té una gran potencialitat amb el dret d'accés. Després és evident que t'ha de voler publicar al Consell d'Administració la teva notícia i aquesta és la batalla del periodisme actualment. Hi ha diaris que estan fent una gran tasca de recerca, per exemple, amb el tema de la pederàstia, per exemple. Però hi ha molta potencialitat que no s'està acabant d'explorar. Però és cert que cal garantir, com diu la llei, la confidencialitat del peticionari. La llei diu això i ho diu per alguna cosa, ho diu perquè a tots els països que funciona el dret d'accés hi ha anonimització des del principi.
Ara, doncs, algunes administracions hem incorporat allò de dir bé que s'identifiqui i després ho anonimitzem, però això és una perversió de la interpretació de la norma. Sigui qui et demani, sigui qui sigui qui et demani, tu has de lliurar, sempre que no estiguis dintre dels límits restrictius, has de lliurar aquesta informació en el mail que se't enviï com a destinatari d'aquesta informació, sigui qui sigui. I el tercer punt que discrepo amb la Simona és el tema dels grups d'interès. Jo crec que és saludable per tothom, sigui quina sigui l'actuació que tu duguis a terme quan vas a intercanviar amb un alt càrrec, és saludable per tothom que hi hagi una traçabilitat en termes d'igualtat. Perquè el judici sobre què és més o més menys intencionat és un judici subjectiu. I el lobby de les energies renovables doncs, pot tenir uns interessos molt més saludables per nosaltres que el lobby de la nuclear. Però llavors entrem a valorar, o per exemple el teu lobby, no? Els dels alertadors i els del govern obert, poden tenir per tots nosaltres un valor afegit qualitatiu que inclús podria disculpar d'aquesta... Però clar, si nosaltres comencem a baixar el llindar en nosaltres mateixos, correm el risc d'introduir alguns efectes correctius en el model que ara mateix està transformat en positiu i no penalitzant aquestes relacions. És a dir, no és un tema de tràfic d'influències, no és un tema d'una influència nociva sobre el càrrec que ha de prendre aquesta decisió, sinó que és una traçabilitat d'uns contactes. Una altra cosa és que hi hagi la necessitat de blindar la discrecionalitat de l'acció directiva en moltes ocasions i també jo crec que potser es pot preveure que, ja, de fet està previst així, que el contingut de la reunió no hagis de fer-lo públic. Per tant, és un debat que és un altre tema, però tampoc volia deixar-lo de passar perquè va costar molt introduir això i crec que és un tema que tu planteges de forma molt clara i que s'haurà de treballar a fons. Aquest és un tema que volia comentar. Simona, agafa la paraula. Matitzo, jo abans, perdó, super Simona, abans, ràpidament, perquè t'agraeixo perquè... Perdó, no només recordar que ja que estem parlant de participació, tenim un micròfon aquí, podeu preguntar el que voleu, ara Simona respon, però podeu anar pensant preguntes, que això és un debat obert. Moltes gràcies. T'agraeixo perquè m'adono que no s'entès qual és el meu problema. Jo crec que cada vegada que jo em reuneixo amb qualsevol, ha de constar. Però no és un problema de traçabilitat. El problema meu és que per estar al registre de lobby he de posar apareix, perquè és obligatori a la llei, que aparegui en una web que tothom pot accedir, on visc, on jo acabo, per exemple, de canviar-me de casa perquè jo tinc problema de seguretat, perquè acabo de fotre a la presó Rodrigo Rato i 15 més i no m'agrada que sàpiguin on visc. I doncs jo crec que una vegada més és el que s'ha de fer és... El polític ha de fer l'esforç, l'agenda del polític, o sigui, cada vegada que em reuneix amb el Departament de Govern Obert s'ha d'escriure, ens hem reunit amb Simona Levi a tal hora, de tal hora, i hem parlat de tot això. Jo no tinc cap problema que se sàpigui que s'han reunit amb mi. El que jo no vull és que les meves dades, que jo hagi de fer l'esforç com a activista social, com si fos un lobbista professional, fer l'esforç de deixar totes les meves dades. És el polític que ha de fer l'esforç. Només això el matís i t'agraeixo que em doni la possibilitat de fer. Alguna pregunta? Hem parlat de moltes coses. Jo tinc altres puntes per fer, anem acabant, però si voleu, ja et dic, tenim... Ja que parlem de participació, estaria malament que no preguntéssim res ara. Carles. Algú? Sí? Allà, ja hi ha una paraula? Mentrestant, bueno, sí. Carles que respongui després la pregunta. Bueno, aprofitaré jo per al·lusions amb la Gemma Calvet. No puc estar més d'acord amb tu. I indubtablement l'administració pública i el poder polític continua tenint un enorme poder des de poder micro, de donar una llicència, de poder administratiu a poder de prendre decisions polítiques. I això la transparència evidentment hi ajudarà moltíssim. Hem arribat tard on estem ara, on hem fet un pas important amb la llei i amb aquesta aplicació de la llei. El que passa és que com que hi ha resistències i els departaments i les administracions públiques fan les seves trampetes, tenen les seves impostures, fan veure que són transparents però realment no són transparents, inclús hi ha decisions preses, farem veure que són transparents però no serem transparents, això ho he vist en algunes institucions, això és un període normal i podem dir que ara estem en un procés que no ens invita al cofoisme perquè estem en la situació de transparència translúcida. Ara ja no tenim una paret totalment opaca, sinó tenim una mampara i veiem ombres, però no sabem què són aquelles ombres. Per tant, hem d'avançar.
hem d'avançar en aplicar aquesta llei, implementar-la i aconseguir superar aquestes resistències amb la cultura administrativa, en el sentit més pejoratiu del terme, i després el que voldria fer és una agenda de futur, perquè això de la transparència no s'acaba mai. I la transparència és com una línia a l'horitzó, que com arribes resulta que ja tens una altra línia a l'horitzó. I jo diria que els tres elements per avançar són els següents. Primer, profunditat en transparència. No és transparència, és transparència, retiment de comptes i potser també avaluació de polítiques públiques. Jo sempre ho fico en el mateix paquet. Segon element, transparència en dades econòmiques. O sigui, el ciutadà el que li interessa és en què es gasta fins a l'últim cèntim d'euro. I això no ho sabem. Els pressupostos són públics des de fa 200 anys. L'estat d'execució dels pressupostos, també ara amb aquesta llei, cada 3 mesos ho sabem, però ningú entén els pressupostos, amb la qual cosa no serveix per res. Amb la qual cosa hem de fer comptabilitat analítica, traduir els pressupostos a despesa com domèstica perquè el ciutadà sàpiga exactament com val aquest acte, quan hem cobrat els que hem vingut, què val això, què ha costat l'aigua, és això el que volen saber els ciutadans. I ara els ciutadans no tenen aquesta informació, que és la informació per ells més crítica. De fet, els ciutadans només volen saber qui, per què i com prenen les decisions i en què es gasta l'últim cèntim d'euro. Això és el que volen saber els ciutadans. I tercer element, que sempre jo parlo del futur, però és que el futur ja ens ha atrapat. L'administració pública ha de ser totalment transparent amb la intel·ligència artificial que comença a utilitzar. L'administració pública està utilitzant algoritmes, doncs ha de ser totalment transparent amb la definició dels algoritmes i com s'entrenen aquests algoritmes mitjançant a quina informació. Perquè, per exemple, als Estats Units ja hi ha algoritmes que estan dictant sentències, cosa que era un somni per mi, que una vegada els jutges desapareixessin i fossin robots. Però resulta que tampoc la cosa ha anat prou bé, perquè ara resulta que els algoritmes no dicten sentències neutrals, perquè de fet molt de qui ha construït l'algoritme i amb quins criteris, i sobretot com s'ha entrenat aquest algoritme perquè prengui les decisions, que és en funció de la informació que tu li vas posant, perquè en el cas dels algoritmes judicials nord-americans són més racistes que els jutges blancs supremacistes, perquè és clar, si fas l'algoritme i a més només li ensenyes fotos de negres, és que quan es presenta un negre se'n va a la presó sense passar per la sortida. Amb la qual cosa, això, l'administració pública hauria de ser capdavantera en transparència amb els seus algoritmes i com a límit dels algoritmes, perquè això seria molt important, que l'administració pública en un pas posterior fos prou madura per poder regular els algoritmes que es fan servir al sector privat i que es tenen tots manipulats des de la informació a una otorgació d'una simple hipoteca. I la GDPR no ens protegeix suficient, la llei de protecció de dades europea. Hi havia una pregunta al públic? Sí, primer preguntar-vos els aquí presents, que sou coneixedors des de part de la llei o des dels moviments socials o des de coneixedors de l'administració. Com veieu l'aplicació? Pots acostar-te una mica? Que hi ha... Sí? Ara, millor? Com veieu el desenvolupament de la llei de transparència i quin és el model ideal que hauria de tenir com a país? De coses que no s'han fet i s'ho hem de fer. I per un altre cantó, una reflexió. Crec que un dels àmbits que hi ha més impunitat, i jo crec que la sensació que hi ha de transparència és que per un cantó hi ha l'administració i per un altre cantó hi ha la societat, i moltes vegades on es veu més és l'àmbit socioeconòmic, que algú ha apuntat a la Yolanda, no? Pel tema del deute ho coneixes molt bé, o la Simona que ha apuntat que aquesta distància que hi ha. I posaré tres exemples. Un ciutadà qualsevol, jo soc de la Catalunya Central, doncs voldria saber quant costa el peatge a l'ombra que hi ha de la C16 per anar cap a la Cerdanya, o quant costa el peatge que hi ha de la Terrassa Marresa, perquè això provoca que la C55 hi hagi 100 morts. I són una aplicació d'un big data i dades que la ciutadania no té accés, o podríem aplicar a l'àrea metropolitana, com hi ha sous de 100.000 euros o més a l'equip directiu de la TMB, que la ciutadania no hi té accés. I és diner públic que paguem els ciutadans. I això és un mirall de que les coses no funcionen bé. El que apuntaves tu dels algoritmes, l'àmbit públic es pot avançar molt, però sempre quedarà la impunitat de l'àmbit privat. Però sí que hi té incidència en l'àmbit públic si vol fer coses. Per exemple, tenim una conselleria de treball i una de salut. Quantes problemàtiques sanitàries? Hi ha 1.200.000 baixes laborals
que no són moltes d'elles reconegudes laboralment. I hi ha una successió, empreses molt conegudes, que hi ha una repetició, perquè no s'actua i es fa feina preventiva. I això ho podria fer l'administració pública, utilitzant la transparència i facilitant que hi hagi una millor societat, com a reflexió. En tot això hi havia una pregunta, que era quin seria el referent a seguir. Jo no sé si esteu tots d'acord, perquè ha anat sortint dels països anglosaxons, i recordo l'entrevista amb en Carlos, que deies, va quedar que el primer capítol de Sí, ministre, que és una sèrie que té uns anys, es titulava Open Government. Per tant, tard no, anem molt tard. No? Sí, força. Aquests, el referent sempre acabem amb el món anglosaxó? Sí, força tard. Tal com deies, a mi fa molts anys que em va sobtar precisament això, no? Quan va començar a sortir doncs, tot el tema del govern obert, de l'Open Government, tu agafes la sèrie Sí, ministre, i el primer capítol és això, és Open Government. És a dir, tracten doncs, d'escriure un llibre blanc doncs, per posar accés a la ciutadania, no sé què. A més, ja parlen de les pròpies perversions que l'administració en aquell moment ja tenia. Deia, no, que sigui quan més gran millor, perquè quan més es parla menys es sabrà del que hi ha dintre del llibre, és a dir, amagar la informació dintre de la pròpia informació. És a dir, però sí que tenim aquest referent, però també hem de tenir en compte que són tradicions culturals molt diferents, com deies al principi, com parlàvem al principi. Per tant, incloure tot això suposa no només un canvi de les administracions, dels partits, com hem parlat, de tot el canvi, sinó també de la pròpia societat. És a dir, s'ha de començar a treballar a les escoles, no només que puguin tenir habilitats per poder doncs, accedir a les dades, per poder fer qüestions, per poder fiscalitzar, per poder preguntar. És a dir, hem de canviar tot el modelatge social perquè realment doncs, la ciutadania no només tingui aquestes eines a la seva disposició, sinó que també sàpiga que les té i que sàpiga fer-les servir de manera adequada. Quan deies ara això en el capítol que deien com més formació hi hagi, més quedarà dissimulada, recordo una mica la idea també sobre l'entrevista de la Begoña d'infoxicació, no? De al final hi ha tanta informació que estàs intoxicat de tantes coses i no saps. Per anar acabant i tancar ja, comencem de la Begoña cap aquí, aprofitant que estem a la Generalitat, amb gent del món de la transparència, que tenim el conseller que està prenent notes mentals de tot el que estem dient. Si haguéssim de resumir una mica allò per acabar a millorar, què ens falta, en poques paraules? Dins d'aquest horitzó, que no s'acaba mai, com deien Carles, però... Sí. A veure, jo crec que una mica de fe. Cal creure-us. O sigui, aquí estem parlant molt d'idees i de racionalitat, però també cal apostar-hi i creure-us. Perquè creure vol dir un petit salt de fe, perquè la manca de confiança és performativa. I sembla que si no confies, segur que l'encertaràs. Fins quin punt això crees, no? Crees aquest destí. L'èxit del profeta rau del profeta Gorero rau en que no es compleixi la profecia. No? Per mi és cabdal creure en aquest canvi cultural i organitzatiu i cadascú des de la seva posició al llarg del dia, unes vegades com a ciutadà, altres vegades com a funcionari, altres vegades com a crític d'aquesta ciutadania i d'aquest funcionariat. No? Però per mi és una important qüestió la de creure's el projecte. Fe. Carles, tu? Bueno, el primer que falta és tenir informació, perquè els ciutadans demanen informació la gent de Catalunya la té, perquè no té sistemes d'informació interns prou sofisticats i prou elaborats per donar aquesta informació. Llavors s'ha de fer des de zero i els funcionaris pensen que això de la transparència és un rotllo. És clar que és un rotllo perquè no tens sistemes d'informació. Primer, invertim en tenir sistemes d'informació i un cop tens aquests sistemes d'informació, senzillament els fas en obert i ja està. Tal qual com això, jo mai faria una web de transparència. Si tu és transparent perquè creies de tenir una part de la botiga que li dius transparència, no, tota la botiga és transparent. Llavors, si tens tots els aplicatius i dones el clic, llavors, òbviament, sense la informació concreta dels ciutadans, hi ha experiències, no? Com en tema de compres que va obert, etc. Hi ha ajuntaments que han avançat molt en temes de transparència sobre coses molt, molt delicades que té a veure amb què es gasta els diners a l'Ajuntament, etc. És això que jo crec que tenia la gent de la Generalitat de Catalunya. Carme? Jo soc molt optimista, eh? O sigui, vull dir que anem bé. Tens fe. Podríem anar pitjor, però anem bé. No, jo crec que cal conscienciació ciutadana per adonar-nos de les eines de poder que tenim amb aquesta llei i amb tot el que permet aquesta llei per reclamar el dret d'accés a la informació i saber més. Tenir informació
no basta, sobre informació no serveix per res, quan tenim la informació requereix que la processem, que la reflexionem i a partir d'aquí extraiem el nostre propi coneixement. I des de les administracions, en concret des de la catalana, jo aposto perquè continuïn amb aquesta voluntat d'augmentar la transparència, la que ja tenen, la que estan demostrant i de millorar. No? Ja ha esmentat el tema dels algoritmes, els algoritmes és una cosa que ja tenim aquí, que les lleis com la de protecció de dades europea, hi ha un cert punt que diu que el ciutadà té dret a demanar com s'ha fet aquest algoritme, el fet és... Com sabrem els ciutadans que al darrere hi ha un algoritme? O sigui, si no ens ho posa clar l'administració, o sigui, tu vas a un banc i no pots saber si el teu crèdit està donat per un algoritme o no, no? O sigui, tens moltes lleis, però com ho saps això, no? I agafo per acabar també, no? Una de les coses, el síndic de Greuges cada any fa un informe sobre com... millorar en això de la transparència i una de les coses que diu a les administracions és que prioritzin aquells continguts de més interès per a la ciutadania, que també s'ha mencionat aquí, com podrien anar, que és fent una avaluació, no? I finalment doncs, apuntar per aquí. Simona? Pel que fa al Departament de Govern Obert, que amb qui treballo sovint, puc dir que progressa adequadament i només aneu tot el ràpid que podeu perquè la ciutadania volem deixar de participar, sisplau, perquè volem anar-nos de vacances, o sigui que és que estan fent però a tota velocitat, i però en general vull fer una observació sobre el funcionament de l'administració en general, que jo sempre dic que descobrirem que hem canviat de pantalla la democràcia quan a les administracions posaran tothom en còpia. Sabes? Replay all, no? No replay un per un. Quan a les administracions en general, concretament al govern obert ja ho fan, però quan l'administració de la Generalitat, de l'Estat, d'Europa, ens posarà en còpia en una conversació i no hi haurà una secretària o un secretari al mig que contesta un per un com es feia abans amb el cavall que arribava si portava una carta a cadascú, haurem canviat de nivell de democràcia i estarem en un nivell superior de govern distribuït, etc, etc. Molt bé. Carlos, alguns demanen fer, la Simona vacances, tu? Jo demanaria actitud i sobretot adaptació. Actitud cap a, bueno, és una mica la predisposició que puguem tenir tots i totes doncs cap a allò que tenim al nostre voltant, cap a aquests processos de transparència, d'obertura i, evidentment, adaptació, perquè ens arriben temps desconeguts, ens arriben els algoritmes, que, com deia la Carme i el Carles, doncs, ja estan aquí, ens estan governant poder més del que ens pugui semblar i ens hem d'adaptar a això i, sobretot, tenir aquesta actitud perquè, com no ens adaptem, doncs anirem malament. Yolanda? Jo demanaria que parléssiu amb economia, no? Si govern obert progressa adequadament, doncs que govern obert parli amb economia, perquè efectivament una de les assignatures pendents és poder tenir accés a les dades econòmiques. És bastant greu, és a dir, la informació sobre deute que tenim ara avui, perquè com que venia aquí ho vaig mirar, més actualitzada està en anglès en una part de la pàgina web que es diu Information for Investors. Si la ciutadania vol saber a qui se li deuen els 70.000 milions d'euros de deute de la Generalitat de Catalunya, no pot saber-ho, no és pública aquesta informació. No? Per tant, el tema d'informació econòmica és una assignatura pendent. El tema de les empreses públiques és una assignatura pendent. Jo crec que aquest també és bastant important. Nosaltres vam tenir una experiència amb infraestructures i va començar malament, va acabar millor, no? Perquè vam insistir molt i al final doncs, van accedir a donar-nos les dades que demanàvem, però fins i tot ens vam haver d'assessorar amb un advocat de com fer la petició d'informació perquè ens poguessin respondre. Vull dir, aquest era el nivell. No? Acompanyament a la ciutadania, és a dir, no? Hi ha aquesta desconfiança cap a la ciutadania, què farem amb les dades, no? Bueno, doncs acompanyar la ciutadania perquè pugui comprendre aquestes dades també. Descentralització a l'administració pública, la participació ha de ser de proximitat i en petita dimensió, però perquè això pugui ser eficient des del punt de vista de que la ciutadania pugui tenir incidència en les polítiques públiques, ha d'haver-hi una major descentralització. I
una cosa que ha dit el Carles i no puc deixar d'insistir-hi, avaluació de polítiques públiques i avaluació compartida amb la ciutadania de polítiques públiques. Això és una assignatura pendent, no? Que és que la transparència sense rendició de comptes, sense poder explicar què hi ha darrere d'aquelles dades, no té massa sentit, no? I l'administració pública en general, no només la Generalitat, té en això una assignatura pendent. Jo he estat participat en processos com a professional, en processos d'auditories de polítiques públiques, i bueno, és molt complicat fins i tot quan és la pròpia administració que et demana que facis aquesta avaluació externa de com han anat les polítiques públiques. Jo crec que això faria avançar molt el nivell de confiança de la ciutadania cap a l'administració. No? Gemma, els últims seran els primers. Bé, jo, hi ha dos eixos. No? El primer, el compromís ètic, que ha sortit per aquí, i és un compromís que ha de ser substantiu, no ha de ser de cara enfora, ha de ser real, i és incòmode. Jo crec que són temps per la incomoditat. I l'altre, consciència de procés, no? Que és una paraula que també hi estem molt avasats aquí i que sabem que també comporta conseqüències. Per tant, aquesta consciència de procés implica que potser hem d'estar durant un temps amb dues webs, perquè els serveis o les organitzacions de forma natural no estan encara basats a fer públiques determinades dades. I en canvi els òrgans de garantia són els que estan estirant el fil aquest d'Ariadna amb aquestes webs de transparència. I això és perquè estem en un procés d'implementació. Jo des de la meva petita experiència a l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana, i ho hem parlat moltes vegades amb el secretari, amb en Jordi Foss i amb la Núria Espuny, la realitat és que tenim la capacitat de fer de l'experiència compartida una fortalesa. I tots els organismes que estan dedicant-se ara mateix a aquest tema, a l'Estat, a nivell europeu, a nivell internacional i a casa nostra, tots estem vivint les resistències com a factors de constatació de que estem treballant i estem avançant. Per tant, la identificació d'aquestes resistències és en el moment en el que estem ara i la suma d'esforços, treballar coordinadament i ser capaços d'anar generant que aquest procés de canvi, de regeneració democràtica, doncs acabi fermentant de veritat, que això no es fa en dos dies i evidentment segurament sempre hi haurà. I jo sobre la idealització del món anglosaxó crec que és un error. Han estat els primers, han estat els pioners i tenen la paraula d'integritat pública, però si us poseu a mirar les dades, ells mateixos estan reconeixent que s'han emparat tant amb la marca que ara tenen que han de tornar a començar a fer processos, tu, si ho coneixeu més alguns, de com recuperar la credibilitat de la transparència. Jo crec que això aquí hauríem d'intentar que no ens passés. Poc a poc i bona feina. Doncs res, jo només dir-vos, l'objectiu era fer un debat amè, jo penso que entre tots ho hem aconseguit, anar a fer la broma del conseller que ara tancarà l'acte de que se t'havia girat feina, se li havia girat feina, perdó, però em sembla que una de les conclusions seria una mica que se'ns girà feina a tots i que ja la cosa és més transversal i més global del que ens pensem. Moltes gràcies.